Hola, sóc en Sebascoris. Jo sóc en Pere. I res, us desitgem un bon Nadal, que el passeu amb la família i disfruteu molt. I esperem compartir molts bons moments aquí junts a Montilivi. Tiro, tiro, cada turró d'aquell tambor. Si no en tens més, cada diners. Si no en tens prou, cada uno. Anem en català. Oh, mira, Pere, la pilota. Oh. Ha ha ha!